El Nadal també sona a gospel a Atrium Viladecans. Els Friendly Travelers han oferit un concert amb estàndards de gènere i pròpies composicions acompanyats per un cor jove. Una maravilla, un cantar però bien. Lo que nos hacía falta oír estas Navidades, una cosa buena. La verdad es que son fabulosos y además es que no necesitan ni música ni nada. Sales del concierto plena, verdad, muy bien. Ha sigut molt maco, aquest senyor ha fet molt bé i, bueno, i els que l'acompanyaven també. Hem disfrutat molt. La veritat que és molt emotiu, molt emocionant, no? És maco veure coses d'aquestes i variar una mica el registre. Sí, no? El registre, la música que estem acostumats. No sé. A mi m'ha agradat molt, també. M'ha arribat, se m'ha posat els pèls de punta. Els Friendly Travelers es van fundar l'any 1959 i dins dels grups de Nova Orleans es caracteritzen per la fusió de gospel i estils com l'R&B i el jazz.